Bona tarda, benvingudes i benvinguts a Sonotopia. Moltes gràcies per ser avui. Havíem pensat que si fos interessant que us féssim un petit viatge per la història del feminisme de cara a la presentació de la nostra associació. L'havíem titulat 5 cèntims d'història, però al final hem anat tribant tant que jo crec que amb un parell de cèntims ja ho fem. Aleshores, com ja sabeu, el feminisme el dividim en onades. La primera onada la situem a la Revolució Francesa. És un moment de molts canvis. Hi ha un pas de l'etapa moderna a l'etapa contemporània. Apareixen nous corrents de pensament, com són el racionalisme, l'empirisme, l'utilitarisme, i dues revolucions socials molt importants, la fi de l'absolutisme i l'inici de la industrialització, amb el que això comportarà el moviment demogràfic, noves formes de ciutat, noves formes de família i que afectaven també els seus membres. En aquest context apareix la Declaració dels Drets de l'Home. En aquesta Declaració dels Drets de l'Home, les dones quedaven totalment excloses dels drets civils. Clar, imagineu-vos aquelles dones que havien lluitat a la Revolució Francesa, que havien estat patint junt amb els seus homòlegs homes i que havien fet, en certa manera, prop del seu triomf contra l'absolutisme, de cop es veuen excloses de l'àmbit públic i relegades altre cop a l'esfera domèstica. S'organitzen, creen clubs literaris i polítics on debaten, analitzen i formulen propostes que presentaran com a quadern de queixes als Estats Generals, que era una mena de parlament constituït en Assemblea General, i el que presenten era el dret a vot, el dret a l'educació, el dret al treball, a l'ocupació, l'abolició és que no estic acostumada a parlar en públic. L'abolició dels abusos i els maltractaments dins del matrimoni i l'abolició de la prostitució. No ho aconsegueixen. De fet, són perseguides, inclús Olímpia de Boix, que va publicar la Declaració dels Drets de la Dona i les ciutadanes, és guillotinada junt amb d'altres dones, altres han de marxar a l'exili, i inclús a la persecució es va perseguir tota dona que va tenir alguna vinculació o participació política, independentment del color on fos, amb la qual cosa ja veiem que no és un conflicte ideològic, sinó que és una qüestió misògina. La segona onada la situaríem als inicis en l'alliberament de l'esclavitud a Nord-Amèrica. Moltes dones van participar en tot aquest procés i en analitzar la situació de l'opressió i la dominació que feia l'home blanc sobre l'home i la dona negra, es veuen en certa manera emmirallades. Elles i comencen a organitzar-se, comencen a demanar el vot femení, i aquí és quan sorgeix el sufragisme nord-americà. El sufragisme nord-americà és important perquè converteixen la dona en subjecte de l'acció política. El 1920 aconseguiran el vot i fan dues aportacions molt importants pel feminisme posterior. D'una banda, en el vocabulari polític es parlava de fraternitat, i fraternitat significava germà-home, les connotacions masculines que teníem no eren adequades pel feminisme, i apareix la paraula solidaritat. I d'altra banda, innoven en formes d'agitació i inventen la lluita pacífica. Clar, en haver de reclamar que es visualitzessin, que es posés la mirada sobre elles perquè es visualitzessin les seves demandes, comencen a fer grans manifestacions, reparteixen pamflets reivindicatius, interrompeixen els oradors amb preguntes sistemàtiques, també fan vaga de fam quan són empresonades, perquè també ho són, i
s'autoencadena. El sufragisme anglès comença la seva lluita el 1903. Els sufragistes anglesos van tenir recolzament de diputats de la Cambra Baixa, com van ser Stuart Mill, Jacob Bright, el qual va anar presentant contínuament propostes per al sufragi de la dona. Stuart Mill va demanar que es canviés la paraula home per persona, la qual cosa facilitaria el pas als sufragistes, però tot va ser denegat. Al final, el 1917, s'aconsegueix el sufragi femení per dones majors de 30 anys i no serà fins 10 anys després que s'aconseguirà per a dones majors de 21 anys. Aleshores sí que ja quedaven equiparades als seus homòlegs homes. El socialisme marxista no acaba d'encaixar l'opressió de la dona proletària en la seva teoria. Tot just és un apèndix d'això, de l'emancipació del proletariat quan es tracta. Sí que Engels va anar més enllà, va dir que la seva condició no venia provenir d'un origen diví, sinó que la dona tenia dret a drets civils. I Bebel també va anar més enllà, inclús li va donar una esfera d'ocupació a l'àmbit públic. Però no va ser fins a Clara Zetkin que va situar l'opressió de la dona proletària en el sistema capitalista i en l'explotació econòmica. Alejandra Kollontai va anar una mica més enllà i propugnava que el treball fora de casa no era l'única solució, sinó que havia de ser la dona en la seva vida quotidiana qui iniciés els canvis. I sobretot la relació entre els sexes. L'anarcofeminisme, amb l'Emma Goldman, apunta que la relació entre els sexes ha de ser lliure. La dona se sentirà lliure, no tant per una qüestió institucional, amb l'assoliment del vot, sinó des de la base, un cop que ella s'alliberi de prejudicis, de costums i tradicions. Llavors arriba el període d'entreguerres. El període d'entreguerres, Simone de Beauvoir publica el 1949 El segon sexe i aquí ja es comença a parlar d'androcentrisme i heterodesignació. La interdisciplinarietat que fa servir en el seu primer volum és el que farà, el que definirà la metodologia de treball del feminisme radical, d'aquí la seva importància. I en el seu segon volum es posa la llavor de la teoria de gènere que també desenvoluparan les feministes radicals. I ja amb això arribem a la tercera onada. A la tercera onada apareix el feminisme liberal, que sobretot promulga les mesures per a la inclusió al mercat laboral de la dona, i el feminisme radical. El feminisme radical ja sí és multidisciplinar i interdisciplinar. No només es treballa en moltes disciplines, sinó que a més interactuen entre elles i la sinergia resultant és molt superior a les parts individuals. Es parla de patriarcat, s'analitza de gènere, de casta sexual. La diferència no es tracta només de guanyar l'espai públic, sinó que cal transformar l'espai privat. I això és molt important, sobretot per tractar la violència de gènere i la violència domèstica. Si el personal és polític, les lleis no es poden quedar a les portes. Les grans protestes públiques que fan les feministes radicals aniran des de grans manifestacions com va ser als Estats Units en contra de la cosificació de la dona i el tracte que es fa als certàmens de Miss Amèrica, de com es tracta la dona com a objecte, no com a subjecte, i sobretot com a objecte en relació als desitjos de l'home. Al Regne Unit i a Alemanya de l'Oest, el 1977, es reclama la nit, hi ha el programa de reclamar la nit, i a Itàlia serà un any després, el 1978, on es reclamen espais segurs d'oci per a les dones i llibertat de moviment. I
també són molt importants, van ser rellevants les signatures de declaracions massives. A destacar a França Jo he avortat, on hi havia també signatures de dones rellevants de la cultura francesa, i a Espanya el Jo també soy abortera. Les feministes radicals, a més de ser reivindicatives, volien crear un canvi, una transformació social. I per això van crear grups de consciència en el qual es reunien dones que en sortir de casa, d'una banda poder exposar els seus sentiments en veu alta, ser escoltades, compreses i a més emmirallar-se en les seves iguals i veure que el seu problema no estava sol, sinó que hi havia més dones en la seva situació. Això empoderava i d'aquí sorgeix també el terme de sororitat, sororitat entre dones com a enteniment i acompanyament i recolzament. D'una banda estaven inaugurant nous espais de llibertat i van crear centres alternatius d'ajuda i d'ajuda. Centres d'acollida de dones, barberies, perquè les dones poguessin assistir a treballar, assistir a conferències, etc. Posteriorment, i lligats al feminisme radical, sorgiran el feminisme de la diferència i d'ell tindrà molta força el feminisme lèsbic, l'ecofeminisme, que abona feminisme, ecologia i espiritualitat femenina, el ciberfeminisme, que és molt important en tant que vol crear una realitat al ciberespai on al no haver-hi influència masculina sigui més autèntic o més des d'una visió femenina. L'objectiu actual del feminisme és fer que la realitat dels drets de les dones són drets humans. El feminisme actualment és plural, molt plural. Acull totes aquelles sensibilitats, totes aquelles necessitats, totes aquelles reivindicacions, totes aquelles injustícies que s'observen i trobem des del feminisme abolicionista, que vol abolir la prostitució i el comerç amb els ventres de lloguer, l'afrofeminisme, igualar els salaris de les dones negres a dels seus homòlegs homes negres, que vindrien a ser el de les dones blanques, segons s'apunta, el feminisme àrab, el transfeminisme. Hi ha actualment molts fronts oberts. Hi ha molta feina a fer, des de la cultura de la violació i el seu tractament misògin des de la jurisprudència, fins a la violència, l'erradicació de les violències de gènere masclistes, la promoció del llenguatge inclusiu, perquè clar, quan fa servir el llenguatge crees pensament. És important enumerar el feminisme i el femení i el masculí. I això, clar, és una qüestió de costum i és difícil. I la visualització de la dona i el tractament que es fan als mitjans de comunicació, visualització en altres àmbits com els esports, etc. Es treballa des de molts àmbits. Estem entrant a la quarta onada i en aquesta quarta onada és quan tots ens hem de posar a treballar perquè ara és a nosaltres que ens toca fer història. Gràcies. S'ha fet tota aquesta introducció al món del feminisme perquè creiem que era important saber d'on venim, saber les nostres arrels, saber d'on ve el feminisme. La part que jo us volia explicar és realment què és solidopia, d'on prové aquesta paraula, aquesta que no hi és als diccionaris, solidopia és una paraula inventada, però per entendre quin és el significat de solidopia i què significa la nostra associació, hem de parlar de sororitat. Sororitat, aquest concepte que ja moltes de vosaltres haureu sentit a parlar, com a concepte de lligam estret entre dones que s'estableix quan normalment les dones es troben en grups, s'estableix una col·laboració, una solidaritat, aquest lligam que permet que les necessitats de totes elles es cobreixin precisament per aquesta col·laboració i aquest lligam. Aquest concepte de solidaritat
vindria enllaçat en el d'heterotòpia. Heterotòpia és un concepte que el filòsof francès Michel Foucault va desenvolupar parlant dels espais. Ell parlava de 3 espais que per mi em van resultar molt significatius. Parlava d'espais utòpics, com aquells espais que no es poden realitzar, que serien com a la nostra ment, però serien impossibles de portar a terme. Parlava d'espais tòpics o típics, que caixeria dins del concepte d'una societat, la nostra societat, per exemple, però una heterotopia, a mi m'agrada molt aquest concepte perquè es tracta d'un espai en què les persones que es troben al seu interior marquen les normes i les regles per les quals es regiran. En això, per mi, em va semblar molt important remarcar que en l'espai, en una heterotòpia, el que hi ha dins ho marquen les persones que hi ha dins i el que queda fora també ho marquen les persones. Tot allò que és perjudicial o que ells consideren que no ha d'estar dins, aquest espai és impermeable i tot el que queda fora no entrarà. D'aquí, d'aquests 2 conceptes, aquesta fusió, sorgeix Sorotopia, el nostre espai. Què és el que volem a Sorotopia? Empatia, sororitat, empoderament, consciència. Tot allò ho volem a Sorotopia. Què no volem que entri perquè considerem que són conductes que han mantingut a la dona durant tota la seva història oprimida o en situació d'inferioritat. No volem estereotips, no volem patriarcat, no volem masclisme ni racisme, perquè tot això per nosaltres ens reveleix el que és l'empoderament i l'avançament de la humanitat. Com ho farem? Com volem arribar a aquest espai sorotòpic en què tothom tingui el seu lloc i pugui desenvolupar-se d'una manera lliure? Treballarem àmbits com el de violència de gènere. Per nosaltres, les víctimes de violència han patit situacions transcendentals molt importants a la seva vida i necessiten espais per poder compartir i per poder créixer. Volem treballar directament creant espais perquè elles es puguin sentir confortades, acompanyades i que es puguin recuperar d'aquelles ferides que han patit. Però també, igualment important, no ens volem quedar a la meitat de la societat que serien les dones, sinó l'altra part de la societat, l'altre 50%, per nosaltres és igualment important. Les noves masculinitats i aquell concepte de ser home en aquesta societat que sembla que, ostres, està canviant. Que ara els homes ja no són tan machotes i tant com abans i que comencen a reflexionar, comencen a pensar i comencen també a buscar el seu lloc. Per nosaltres és molt important tractar també amb els homes perquè entenguin i ens acompanyin, perquè entenem que la seva ajuda i el seu suport és imprescindible per poder avançar. Col·lectiu, per dir-li alguna cosa, perquè a mi el col·lectiu LGTBI engloba masses persones, massa diferents, amb massa necessitats diferents. I, evidentment, volem crear espais per poder garantir que totes aquelles persones que tinguin unes experiències similars puguin desenvolupar-se també, perquè per mi, lògicament, les necessitats d'un home gay no tenen res a veure amb els de la transsexual femenina. Són experiències diferents i necessiten també compartir experiències diferents. La dona arreu del món, igualment important, perquè nosaltres com a dones occidentals tenim una experiència X, que és la nostra, però ni és l'única ni és la més generalitzada. I som molt conscients que la situació de la dona arreu del món és molt diferent de la nostra i en moltes ocasions molt més complicada. Volem visualitzar, volem acompanyar i volem garantir també que tots aquests drets d'aquestes persones i d'aquestes dones surtin a la llum i poder acompanyar-les. Joves, imprescindible per nosaltres. Aquest moment de recerca de la personalitat, d'aquesta personalitat líquida que no sabem ben bé on està, on va, on anem, volem estar presents en aquest moment, volem compartir amb ells i posar també aquesta llavoreta en el seu pensament per poder avançar cap a una societat més igualitària. I la infància per nosaltres és el futur. Allà estan els nens. Per nosaltres són el més important. Són el futur, són els que canviaran o no canviaran la nostra societat i el que volem garantir és que en totes les nostres activitats i els nostres espais sempre hi hagi un lloc per ells i elles que puguin compartir no només els seus jocs sinó també experiències amb els adults i que pugin i aprenguin i s'empapin de tot aquest espai sorotòpic que nosaltres volem crear. Com ho farem? Doncs dins d'aquests espais que intentarem ajudar a la gent a
sanar aquestes ferides o millorar-se, un cop haguem treballat aquests espais, la idea és la interacció entre els grups. Perquè creiem molt important que, per exemple, un grup d'infants pugui compartir espai amb transsexuals femenines i puguin entendre i normalitzar que no passa res perquè l'orientació o la identitat sexual o de gènere sigui una o sigui una altra. O, per exemple, que els grups de les noves masculinitats puguin compartir espai amb dones víctimes de violència de gènere. Busquem aquests espais per compartir, aquests espais per entendre que la diversitat i la diferència no poden ser un motiu de discriminació. I, evidentment, quan s'hagi creat tota aquesta interacció, la finalitat serà un espai sorotòpic en què tothom pugui interactuar amb la resta des de la igualtat. La finalitat de Sorotopia no és més que ser una xarxa social virtual en part, perquè també lògicament fem servir les xarxes socials virtuals, però és una xarxa social real, presencial, per compartir i per veure'ns cara a cara i per poder compartir espais físicament. Gràcies. Hola, què tal? Bueno, com ho vulgueu, jo, després de que la Eva us hagi explicat una miqueta el concepte de sorotopia i estem entrats més en matèria, jo em dic Candy i la meva funció dins l'associació és de vocal. Llavors, després d'això d'haver explicat a Eva el concepte, jo us explicaré una miqueta més en profunditat quins són els nostres valors i els nostres objectius. Comencem pels valors. Amb els valors el que voldríem fer una comparativa amb un arbre. Aquest arbre que veiem aquí seria la societat que nosaltres volem. Volem una societat sana, volem una societat viva, forta, en definitiva, una societat diversa. Per tal d'aconseguir tenir aquest arbre, tenir aquesta societat, necessitem alguna cosa on recolzar-nos, que serien les arrels. Un arbre s'alimenta a través de les arrels. Les arrels són, per nosaltres, els nostres valors. I els nostres valors són l'empoderament, la igualtat, l'agitació i la conscienciació. I creiem que només a partir d'aquests 4 valors bàsics serem capaços de fer créixer aquesta societat que volem, aquesta societat forta, sana i diversa. Partint d'aquests 4 valors, basant-nos en aquests 4 valors, hem definit els nostres objectius. Ja veureu que és una miqueta tot relacionat, és molt semblant al que ha dit la Eva, però no està de més fer èmfasi en el que volem fer i en el que volem aconseguir. Volem suscitar la presa de consciència. Per exemple, faré un exemple molt bàsic. A vegades anem a un restaurant, anem un noi i una noia, i la noia es demana una cervesa i el noi es demana un cafè. I ve el cambrer, i quan ve el cambrer, passada una estona, li posa automàticament la cervesa a l'ou. Volem que la gent prengui consciència, que quan passi això, diguem, per què? Per què estem associant que la cervesa es fa l'ou? Llavors, volem fer que la gent pensi i reflexioni sobre aquests fets. Un altre objectiu és promoure societats més participatives i més pensants, que siguem capaços de prendre decisions deixant de banda els estereotips que hi ha que estan marcant molt actualment la societat en la que vivim. Volem també fomentar el coneixement de la història i de la teoria feminista. Crear espais lliures de masclisme, espais on les dones puguin desenvolupar la seva personalitat sent lliures i lluny una altra vegada d'aquests estereotips que ens marquen tant o que ens defineixen com hem de ser pel fet de ser dones. És a dir, tenir la llibertat de ser com realment som. Volem també generar una profunda reflexió en els homes sobre el concepte de masculinitat.
masculinitat ha de deixar de ser aquest concepte que relacionem de que és que els homes les homes no lloren, no? Doncs volem que es reflexioni també sobre això, molt a grans trets, ho he dit, ja és molt més profund, però perquè quedi clara la idea. Potenciar la normalització de la diferència. Som diferents i ho hem de poder dir, no passa res. El problema és quan, degut a que hi ha que som diferents, es menysprea. Si hi ha un menyspreu, és aquest el problema és la discriminació. Podem ser diferents, però al final hem d'aconseguir aquesta igualtat, no és cap per sobre. Volem també incidir en la dret al masclisme. Com ho volem fer? Creiem que aquest canvi que volem en la societat ha de fer-se des de baix, és a dir, des dels infants i des dels joves. És una cosa que el canvi ràpidament. Llavors hem d'incidir en la dret al masclisme a través de la coeducació amb infants i joves on hi puguin presentar qüestions de gènere i puguin construir d'una manera sana la seva identitat, basant-se en si mateixos, en qui són i com es senten, no en qui els diu com has de ser. Un altre dels nostres objectius molt important és la lluita per l'erradicació de la violència de gènere. Actualment aquest any ja hi ha 51 víctimes mortals de violència de gènere. Aquestes són les mortals, hi ha moltíssimes més que estan patint aquesta violència i és un tema que hem de lluitar per erradicar. Volem també lluitar per la igualtat real de drets entre homes i dones en tots els àmbits, és a dir, l'àmbit social, l'àmbit polític, l'àmbit esportiu, l'àmbit laboral. I per últim, però no menys important, volem apropar-nos a altres feminismes d'arreu, perquè creiem que és important conèixer com viuen les dones en les diferents societats i entendre la situació real de cada societat i de cada situació. Bona tarda. Com ho farem? Doncs des de Solutopia oferirem tallers, formacions que ens donaran i ens proporcionaran totes les eines per aconseguir aquest empoderament tan necessari. A través dels espais de trobada i a través dels espais de trobada on debatirem i compartirem coneixements entre altres persones, aconseguirem la conscienciació. La conscienciació és molt important per poder avançar. Actualment hem de ser conscients de la situació en què encara estem. Hi ha encara molt per fer, però amb aquesta conscienciació crec que ho aconseguirem. No deixarem de banda els actes reivindicatius, on estarem presents a les dates importants, com poden ser el 25 de novembre, el Dia contra la Violència Masclista, el 8M, el 28 de juny, el Dia de l'Orgull Gai. Però estarem també a tots aquests actes que necessitem estar i que hem de donar suport, perquè és necessari conscienciar a la societat per aconseguir un món millor. Gràcies. M'ha tocat la part més fàcil, després de tot, que és qui pot formar part i com podem formar part de l'associació. Pot formar part les dones, els homes, indistintament el gènere i la canalla. O sigui, tothom pot formar part de Solutopia. Volem que tothom sigui part, que sigui una part activa. Com ho pots fer? Ho pots fer
fer-te soci o soci amb una quota anual de 20 euros. És una petita participació per poder fer la compra de materials, pancartes. Ho podem fer amb donatius esporàdics o una vegada a la vida, tot suma. Amb el teu temps, que això és superimportant, necessitem gent, necessitem que veniu, que feu propostes, que podeu treballar amb nosaltres, per tots, no? Per nosaltres i per nosaltres. I sobretot que vingueu als nostres actes, allò que suportem, que feu difusió a les xarxes, que ens apoyeu en tot allò que fem el dia a dia, a les dates importants, és important per nosaltres. Després tenim allà un estant, que si voleu més informació i de més, doncs podem fer una petita explicació. I per fer la cloenda us passo l'Eva, que és la presidenta, i és d'encarregar-la. Gràcies. I aquí ve la part també més àgil d'explicar. Tenim moltes maneres de seguir-nos. Totes les nostres activitats, tots els nostres projectes els tenim al món virtual i la manera de tenir coneixement de tot plegat, tenim la web, www.reductes.com, i lògicament estem presents a les xarxes socials, a Twitter, a Instagram, a Facebook. Tots els nostres events i les nostres activitats sortiran publicades. Lògicament, aquesta també és una part molt important de com formar part de Santopia, perquè la nostra difusió, quan compartiu, quan doneu likes, quan feu difusió de tota aquesta informació, nosaltres ens ajudeu a que tot això arribi a moltes persones i que pugui tenir un abast molt més important. Tot aquest desplegament informàtic, tota aquesta plataforma informàtica ha estat per mi gràcies a la primera persona masculina de l'associació, que és el Jordi, el meu marit, al qual li agraïm moltíssim. Tota aquesta difusió al món virtual que ens ha ajudat a que tots i totes estigueu avui ha estat gràcies a ell i a la seva feina i al seu suport, que des del primer dia ens ha donat. I bé, a la Jaina, del TIT, a la seva implicació, que des del primer dia per donar-nos l'oportunitat de fer aquesta presentació en aquest espai tan guai que a nosaltres ens encoratja moltíssim a fer coses importants i a fer coses molt maques, perquè per nosaltres és molt important tenir aquest espai perquè ens sentim com a casa. I moltes gràcies, de veritat. Bé, no sé si algú, després de tot aquest rotllo que hem baixat d'anar, té alguna pregunta o té alguna curiositat que ens volgués preguntar? Ha quedat tot molt clar? Hem parlat molt? Doncs gràcies a tots i a totes per haver vingut. Sisplau, no marxeu, sobretot als que teniu nens i nenes i als que no, perquè farem una petita xocolatada amb pastetes i tal, que es vulgui quedar i compartir amb nosaltres aquesta estona, i per poder, lògicament, ja que hem creat aquest espai, compartir-lo una estoneta més. Moltes gràcies a tots.